I després d'aquesta denúncia que ens feia arribar Convergència i Unió, ara anem a somriure, anem a debatre sobre una qüestió que ha plantejat, que ha posat sobre la taula l'alcalde de Barcelona, el senyor Jordi Hereu. Què és el que vol? Quin és el seu desig? Què és el que demana per Reis? Doncs bé, que la capital de Barcelona es presenti als Jocs Olímpics d'hivern. Ara bé, Raül, tenim mar, crec, no, a Barcelona? Tenim mar i, de fet, tenim clima mediterrani, que és tot un inconvenient. Cal dir que... un petit gran inconvenient. Petit gran inconvenient. Hem de somriure, però hi ha molta gent que ha quedat trista i decebuda amb aquesta decisió, sinó que preguntin a l'Aragó, en aquest cas, per exemple, o a l'oposició. Nosaltres hem sortit al carrer per preguntar precisament això. Vosaltres penseu que en una ciutat de mar, com és el cas de Barcelona, es poden fer uns Jocs Olímpics d'hivern? Doncs no tenia àudio, aquest vídeo. Així que com tenim a un personatge, perquè és un personatge, ens farà riure a tothom i denunciarà molt a l'alcalde de Barcelona, tenim amb nosaltres Raül, no sé si amb aquesta presentació potser marxa corrents. Raül. Tenim amb nosaltres el Xavi Clemente. Ell no té problemes d'àudio en aquest cas i és el president de la plataforma veïnal i de comerciants de Barcelona. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit. Moltíssimes gràcies per estar de nou al Tu Denuncies. A vosaltres. I abans, si em permet, Sandra, m'agradaria preguntar-li el que hem parlat al principi. Hem tingut una infodenúncia on parlàvem de que l'Ajuntament de Puigcerdà ha fet una iniciativa on tots els diners recaptats amb multes de trànsit durant el 2009 seran regalats a aquells conductors que no hagin tingut cap multa. Creus que això podria passar a Barcelona? Bueno... serien moltes multes, eh? Molts diners a repartir. Té més possibilitats de que fotin fora l'alcalde de Puigcerdà que aquí fiquin menys multes. Queda contestat, per tant. Sí. Anem, per tant, a obrir les línies telefòniques, que sàpiguen que vostès també des de casa poden opinar sobre la pregunta que hem sortit al carrer, però que no tenia àudio al vídeo, i és la següent, aquesta que vull que surti sobreimpressionada. Bueno, aquest és el telèfon, 902-0404-11, per trucar i opinar sobre la pregunta que fèiem. Una ciutat de mar pot albergar, pot acollir uns Jocs Olímpics d'hivern? Volem les seves opinions, sobretot. Vostès creuen que és una oportunitat més per dur a terme una especulació urbanística? De moment el que fem és traslladar aquesta mateixa pregunta al Xavi. Xavi, què et sembla aquesta proposta de Jocs Olímpics que vam conèixer la setmana passada? Bé, primer de tot vull fer una petició. Riure per riure, jo li demano públicament al Tortell Poltrona, sisplau, presenta't per l'alcalde de Barcelona. Perquè així riurem més. Encara més? Sí, i però més professional. Perquè hi ha coses que costen molts diners. Hi ha campanyes electorals que no les tenim perquè, no les tenim perquè pagar nosaltres. És una campanya electoral, llavors, totalment, la que està fent el senyor Jordi Hereu. Totalment. El senyor Hereu, en aquests moments, està governant en el 20% o menys dels vots de la ciutat de Barcelona. Les enquestes li estan dient que se'n van, que després de 30 anys opino que ja és hora, que se'n van. Estem encara... han passat com 6 anys del fòrum, del famós event del Fòrum de les Cultures, i encara no sabem el que ens ha costat. Això sí, sabem que està la Sindicatura de Comptes i que possiblement acabarà el Tribunal de Comptes. Estem vivint en un moment d'una crisi que hi ha moltes famílies a Barcelona, molta gent, que ho està passant molt malament. Llavors, es poden fer unes olimpiades d'hivern a Barcelona? Home, miri, a Aràbia Saudí també esquien. Què vol que li digui? Ara, és sostenible econòmicament tornar a hipotecar a l'Ajuntament i a la ciutat? Perquè recordo, l'Ajuntament som tots. Bàsicament perquè paguem els nostres impostos. Vale. És sostenible econòmicament plantejar en un moment de crisi com està vivint Europa, Espanya, encara pitjor que Europa, i Barcelona, fatal? És sostenible a nivell mediambiental? O sigui, tenim que esperar que hi hagin uns Jocs Olímpics per arreglar la Renfe que va a Puigcerdà? Que recordem que són el 2022, els Jocs Olímpics. Que són el 2022. Que això començaran a arreglar-ho 2 anys abans. Mm. A part, si li sumem el canvi climàtic... tindrem neu el 2022? El 2022, sí, realment es pot esquiar per la Gran Via. M'imagino que es pot patinar per la plaça Sant Jaume,
últimament es patina molt a la plaça Sant Jaume. Sí. Xavi, a l'altre cap de fil tenim un telespectador que vol donar la seva opinió al respecte. Hola, molt bona nit. Bona nit. Amb qui parlo, sisplau? Amb en Joan. Joan, i d'on truques? Truco d'Horta. Ah, Horta. Doncs... Horta, Barcelona. Joan, digue'ns la teva opinió al respecte. Tu, com a ciutadà de Barcelona, creus que és una bona idea això de que Barcelona es converteixi en la pròxima ciutat olímpica dels Jocs Olímpics d'hivern, el 2022? Mira, jo penso que si Barcelona no pot ser-ho perquè no té on esquiar, com diu el company, Saragossa no pot ser-ho perquè té l'Ebre. En tot cas, tindria que ser Huesca. O, i a Catalunya tindria que ser Girona, que tenen Pirineus. Però tan absurd, em sembla, que ho sigui Barcelona... Com Saragossa. Com ho sigui Saragossa. Doncs moltíssimes gràcies per la seva opinió i gràcies per veure'ns aquí, al Canal Català. Moltes gràcies per la seva opinió. Sempre teniu un programa meravellós. Gràcies. Moltes gràcies. Sempre és bo escoltar-ho, no, Raül? Així és. De fet, a Saragossa estaria en aquest cas doncs agermanada d'alguna manera amb Jaca, que serien on disputarien les proves d'hivern, ben dites, amb neu, i en aquest cas nosaltres hauríem de desplaçar-nos doncs cap als Pirineus, en aquest cas. Tot i així, no és la primera vegada que uns Jocs Olímpics d'hivern doncs es faci en una ciutat com pot ser Barcelona, perquè de fet crec que els darrers Jocs Olímpics es van fer a Torí, a Itàlia. A Torí, i els Pochins a Vancouver. Sí, a Torí el van fer i... I estan endeutats. I estan molt endeutats. I què fan amb els equipaments després, no? I què és el que els ha deixat els Jocs Olímpics a Torí, no? Jo torno a repetir, el senyor Hereu diu que hi ha gent que tira a Barcelona bombes de desil·lusió massiva, i suposo que ha volgut recuperar o copiar una mica el del Maragall, que en el seu moment va tindre molt èxit, les Olimpíades del 92, va situar Barcelona al món. Clar, jo torno a dir, què és més necessari? Contínuament, miri, li posant un exemple a Madrid, perdó. A Madrid, l'Ajuntament era el menys endeutat d'Espanya, perquè aquesta és l'altra. Gastar els diners no vol dir que després ho siguis. Actualment està endeutada en més de 7.500 milions d'euros. Els hi han pujat un 65% a l'IBI, un 46% a la tassa de Wals. Ha augmentat la recaudació en multes un 2.400%. I han tret la tassa de la basura de l'IBI i han tornat a pujar a l'IBI. Han posat àrea verda també a molts llocs. Sí, sí. Que això també ho exportem. Sí. I aquí la sensació és una mica que les Olimpiades que vivim a Barcelona és de fa uns quants anys cap aquí, al ciutadà, perquè realment trobar un lloc d'aparcament a Barcelona és una verdadera Olimpiada. Continuadament barracons, també deu ser un altre tipus d'Olimpiada. Han pujat el transport públic una barbaritat. Per cert, el Facebook s'està organitzant en dos grups de més de 70.000 persones contra l'augment abusiu del transport públic i han convocat una manifestació el dia 30 a la plaça Universitat a les 6 de la tarda. Però tu creus llavors que Jordi Hereu, amb aquesta crida o amb aquest anunci que ha fet sobre aquesta candidatura, està cridant una mica a la il·lusió, a recuperar aquesta il·lusió? Mira, enmig del temps de crisi econòmic que tothom doncs està molt enfosquit a casa. De fet, a mi m'agradaria, Xavi, perdona, relacionat amb la pregunta de la Sandra, és una bomba d'il·lusió, com tu has dit, o és una bomba de fum? És, evidentment, és una cortina de fum. Uns Jocs Olímpics, ja siguin d'estiu o d'hivern, no s'organitzen sol. No s'aixeca un, surt al dematí, dona una roda de premsa, no. Es parla amb alcaldes d'altres llocs on tindran lloc. Es parla amb la delegada dels Esports. Es parla amb la delegada dels Esports, es parla amb l'Ajuntament, un surt acompanyat del... O sigui, són moltes voluntats i moltes energies. Aquí què hem vist? Que ni el president Montilla ho sabia. Farem el ridícul a nivell internacional amb aquesta candidatura? Miri, el ridícul no sé si ho farem, però que ho pagarem tots, està clar. I que ho pagarem en més grues, en més multes, en més impostos, en més... Això ho tenim claríssim, ja ho vam veure després del fòrum.